La CUP de Tortosa proposa eliminar les partides pressupostàries destinades al bisbat, modificar l'IBI perquè l'Església pagui pels seus béns immobles i prohibir els correbous, entre altres propostes de cara als pressupostos municipals del 2022. Una proposta que suposaria un ingrés econòmic i un estalvi seria l'eliminació de totes les partides destinades al bisbat, església, etc., i una modificació de l'IBI per a que l'Església pague IBI pels seus immobles. Els anticapitalistes també han presentat propostes que representen un increment de la despesa, aprofundeixen en matèria feminista, ecologista, educativa o en l'àmbit social a través de la contractació de tècniques per al desenvolupament de determinades polítiques, la creació d'un parc públic d'habitatge o d'una escola bressol municipal a la ciutat, entre d'altres. Sergi Arnau ha destacat que aquestes propostes haurien de ser fàcilment assumibles per l'equip de govern si existeix una voluntat real d'arribar a un acord beneficiós per la ciutat.